Bon dia a tothom. Bon dia, doncs ara mateix passo perquè puguis fer la teva presentació. Tot teu. Perfecte. Doncs escolteu, encarem la recta final de la jornada amb una satisfacció de com està anant. Crec que em toca a mi agrair la feina de l'oficina tècnica en la preparació i de tot l'equip de la Direcció General en aquesta tasca. Crec que volia començar amb això. Em permetreu compartir una presentació, sí? Crec que la teniu ja en pantalla. M'ho confirmeu, oi que sí? Sí? Perfecte, doncs, escolteu, l'objectiu d'aquest espai dintre de la jornada és presentar l'estratègia Òmnia. Pretén aquest espai, aquesta última mitja hora abans de tancar, poder fer de pont entre tota la feina feta que vam començar fa 2 anys, al gener del 2019, preparant el procés participatiu durant tot el 2019, aixecant molta informació, preguntant, obtenint molts inputs de tots vosaltres. I aquesta presentació, d'alguna forma, escenifica aquest pont de tot el que hem fet fins ara i com ens projectem de cara al futur, amb una estratègia que pensem que ara és més útil que mai i més necessària. De fet, l'objectiu de l'estratègia en aquests moments és, i del departament en aquest sentit, és dissenyar una estratègia, aprovar-la, validar-la i començar-la a implementar. No perquè no la tinguéssim fins ara, sinó definir la nova estratègia, el nou full de ruta i a partir d'aquí tenir uns objectius clars i unes fites clares. Òbviament, va ben del context actual i del procés participatiu. Com us deia, és important, és rellevant. L'estratègia en aquest moment pensem que és necessària per consolidar i mantenir el projecte, cosa que tenim força clara, i perquè creixi. Com tots els programes públics, i l'Òmnia no és cap excepció, hem de poder tancar i hem de poder definir un bon full de ruta cap on volem anar i què vol ser l'Òmnia. 20 anys, 21 ja, ens dona molt de recorregut, però com hem sentit fins ara amb les ponències i el que hem recollit del procés participatiu, calia redefinir i calia tancar-ho amb una estratègia. Per tant, l'objectiu és créixer i tenir un full de ruta claríssim. En tot cas, per què ho fem ara? És obvi. Perquè tenim unes boníssimes conclusions del procés Construïm Òmnia del 2019, més de 600 propostes que ens han arribat. Tot just ara hem fet aquest retorn necessari per tancar un procés i obrir-ne un nou. Per què ara? Perquè, òbviament, ens trobem en un procés de final de legislatura d'inici d'un altre. Per tant, també és un bon moment oportú per dibuixar aquesta nova estratègia Òmnia. I també, i això és evidentment era un factor imprevisible, quan ens vam trobar al novembre, ara fa un any, celebrant els 20 anys, poc podíem pensar que en 3-4 mesos estàvem en una situació com la que estàvem, però, òbviament, el moment de dissenyar una nova estratègia, el moment de parlar de futur, el moment de repensar l'Òmnia, escau molt també amb els canvis de paradigmes, canvis socials que provoca i provocarà, desgraciadament, doncs, la pandèmia en la qual estem vivint. Com l'hem construït, aquesta estratègia, que ara jo breument us presento. Doncs analitzant el procés participatiu, interaccionant aquesta estratègia amb l'estratègia pròpia de la Direcció General i del Departament, és absolutament indispensable que l'estratègia Òmnia estigui lligada, com no pot ser d'una altra manera, doncs a l'estratègia de la Direcció General, el nostre pla de govern i del propi departament, i analitzant el context actual, com us deia, en relació amb la pandèmia. D'aquests tres focus, el que hem fet és un procés intern de construcció de l'Òmnia per tornar-lo a construir en l'equip intern de la Direcció General. Sí? Aquesta estratègia també compta ja amb la validació política institucional del propi departament. Per tant, és el que preteníem, enfortir un full de ruta que superés
la visió tècnica i tingués una visió institucional entrincada amb l'estratègia del departament. Com acabarem de construir aquesta estratègia que us presento és amb un grup de contrades, amb un grup motor en el qual us convidem ja des d'ara a participar per poder anar contrastant com aterrem l'estratègia que hem definit amb un pla estratègic i amb un pla operatiu. Per tant, un cop arribat en aquest punt, que és on ho deixaré jo quan acabi la meva intervenció, us convidarem de forma immediata a participar amb algun grup que puguem ser prou operatiu per tenir aquest contrast que sempre volem tenir amb vosaltres. Bé, per tant, el full de ruta us deia. El full de ruta ara és aprovar aquesta estratègia, una estratègia que ens plantegem que tingui segur 4 anys de vigència, i apuntant en la possibilitat de que si aquesta estratègia que ara definim segueix els objectius que planteja segueixen sent vàlids, pugui renovar-se 4 anys més. Per tant, una estratègia a mig termini, aquest 4+4, i que després aterri amb un pla estratègic de 4 anys, un pla estratègic de legislatura, i amb els successius plans anuals. Això és el que us plantegem i el que us presento a nivell de què és el que voldríem fer, com recollim tot el que hem recollit i com ens projectem de cara al futur. De fet, amb aquest procés de construcció i construcció de nou de l'estratègia Òmnia, hem acabat dibuixant aquesta manera d'explicar, de presentar, de dibuixar el que hauria de ser l'estratègia Òmnia. On tenim una estratègia Òmnia del programa en el vèrtex del programa i l'estratègia Òmnia es composa d'una estratègia d'estratègies. Sí? La que ens marca i ens guia i ens dona la visió del programa cap on volem anar i quina és la seva missió i definir les estratègies del programa, un programa de provisió pública i, per tant, del seu context i la seva governança, una estratègia de la xarxa com a subjecte. La xarxa Òmnia hem de poder definir quins passos ha de fer com a subjecte propi la xarxa i quina és l'estratègia dels punts aterrada en el territori. Òbviament, s'ha d'incorporar, ho heu vist amb el retorn que hem fet, amb una estratègia comunicativa potent, sí? Que arriba, òbviament, a impactar sobre l'estratègia del programa, la de la xarxa i la dels punts. Sí? Veureu que aquest dibuix, aquesta manera d'organitzar aquest full de ruta, aquesta estratègia, engloba, pretén recollir, sí, molts dels eixos en els quals es va debatre en el procés participatiu i moltes de les accions, moltes de les dels retorns que tenim, els podrem encaixar, pensem, molt millor amb una estructura d'aquest tipus que avui us presentem i que pensem que podrà respondre a les necessitats dels propers 4 o 8 anys. Deixeu-me passar, ni que sigui breument, per quins són els ítems que considerem més importants en cada una de les 5 estratègies on que bastirem aquest marc estratègic. Per definir l'estratègia que està en el vèrtex, és a dir, a què ens dediquem, com construïm l'Òmnia del futur, que aquest era el títol del procés participatiu, ens hem fet 4 preguntes que són aquestes que veieu. Com ens hem d'adaptar als nous paradigmes, als canvis socials i econòmics. Per tant, quin han estat aquests canvis i, per tant, com aquesta estratègia ha de variar. Quins elements nous cal incorporar i quins elements cal mantenir i reforçar. Perquè, òbviament, la feina feta aquests 20 anys doncs, permet consolidar moltes de les accions i mantenir-les. Sí? I quins elements definiríem un cop vist allò nou que hem d'incorporar i allò que hem de mantenir i reforçar, doncs com definiríem la nostra missió i la nostra visió a partir d'ara. En aquest sentit, els canvis socials i canvis digitals, segur que no és el moment ara de parlar-ne i amb una sola diapositiva no podríem fer un resum que mereixeria jornades i jornades. No? Però és obvi que els canvis socials i digitals han aparegut aquests darrers 20-21 anys
de vida de l'Òmnia. I, per tant, a l'hora de definir la nova estratègia Òmnia que està en el vèrtex del nostre programa, hem de ser molt conscients dels canvis que s'han generat, tant a nivell social com els canvis digitals. Sí? I incorporaríem aquí tot el que provoca o provocarà l'impacte de la pandèmia Covid en la nostra societat i en el nostre dia a dia. Per tant, per definir l'estratègia ens hem fet aquesta pregunta: quins són els canvis principals a nivell social i digital? I hem pogut, així, establir quins nous elements són necessaris d'incorporar en el cor del projecte. Alguns els veureu com a nous i alguns els veureu com a elements que han estat sempre. Però crec que el que és rellevant és verbalitzar-los i posar-los en aquest format de els elements que sustenten aquesta nova visió de l'Òmnia del futur. El que està definida en aquesta taula, en aquest frontispici d'aquest dibuix, que és la inclusió social i digital des de l'acció comunitària. Aquest és el plantejament de l'estratègia Òmnia, sí? Que evidentment és, té molt de continuïtat del que hem fet en aquests 20 anys, però que vol fer un pas endavant des del punt de vista del context actual. Quins són aquests 6 elements a introduir? Les bretxes digitals, en plural, tal com ens han presentat avui la ponència des de la Pompeu, la innovació social, aquesta mirada de la interseccionalitat per a abordar la inclusió social, la perspectiva de gènere, indispensable incorporar-la en el cor del projecte de l'Òmnia, l'acció comunitària i inclusió social, una acció comunitària que més enllà de la metodologia ha de tendir, ha de ser potent per millorar i per impactar sobre els factors d'exclusió social de la ciutadania, i el treball per competències, que ha sortit i ha sortit molt, i per tant que aquest eix d'aprenentatge faci un pas més i s'incorpori amb una veu com a treball de competències. Aquests 6 elements pensem que han d'estar incorporats en el cor del projecte que mira cap a aquesta inclusió social i digital des de l'acció comunitària en aquesta estratègia Òmnia que dibuixem. Vist això, els elements redefiniríem la missió i la visió amb aquests conceptes que de forma molt clara i molt directa, sí, podrien definir-se com la missió de l'Òmnia hauria de ser treballar per la inclusió social des de la metodologia comunitària i les TIC, i la visió que tindríem de l'Òmnia, que tenim de l'Òmnia, que estic convençut que compartim tots i totes, és esdevenir un referent en les polítiques d'intervenció comunitària amb un objectiu d'inclusió social i digital. Aquesta seria l'estratègia. Amb elements nous, com deia, però amb elements que cal mantenir. Bàsicament dos. La metodologia ha quedat palès en el procés participatiu, entronca perfectament amb l'estratègia de la Direcció General i amb les polítiques del Departament i amb el context actual, on les polítiques, les accions i intervencions preventives han de reforçar-se. Per tant, quin element mantenim en el cor del projecte és la metodologia, la intervenció comunitària, és indiscutible i no hi ha cap tipus de dubte en què això cal mantenir-ho i reforçar-ho, sí? Quedant-nos amb aquella diapositiva que la Laura presentava sobre les diferents, la incorporació paulatina de la mirada i de la incorporació comunitària. Per tant, això cal reforçar-ho, sí? I cal reforçar els valors de l'Òmnia, que podien ser més que aquests 7, segur que sí, però que estic convençut que aquests 7 ens interpel·len a tots. La universalitat del programa, la proximitat, el territori, el compromís social que té l'Òmnia, la seva resiliència comunitària, demostrada, evidentment, durant la pandèmia, amb aquest vídeo que jo crec que ens ha emocionat a tots, els seus valors preventius propis de l'acció comunitària, el de transformació social i digital i el d'innovació. Per tant, aquesta seria l'estratègia Òmnia que plantegem, sí? Que veu de nous conceptes, però que conserva, sí, en el seu cor, conceptes consolidats al llarg d'aquests anys. Això ens porta, d'entrada, a una primera conclusió. Segurament, amb aquesta estratègia Òmnia, deixarem de parlar dels eixos de l'Òmnia, aprenentatge, inserció sociolaboral i acció comunitària, per començar a explicar-nos a través d'una estructura d'estratègies com la que jo parlava. Deixeu-me focalitzar
més enllà de l'estratègia que està en aquest vèrtex d'aquest nou dibuix, sí? Alguns punts de cada una de les subestratègies. L'estratègia del programa. El programa Òmnia, com a tal, un programa impulsat des de la direcció general, per tant, des del govern, un programa de promoció pública. Les estratègies que definim en el futur pla estratègic 21-24 que volem redactar, aprovar i implementar, per on han de passar? Sí? Bevent directament del que ens heu dit, del que hem recollit del procés participatiu i de la nostra estratègia com a govern, tenim molt clar que el programa ha d'enfortir-se amb aquests tres eixos. Sí? Ha de ser un programa referent per treballar i intervenir sobre els aspectes del binomi bretxes digitals i inclusió social, com ens parlaven avui amb la ponència. Per tant, ha de ser el programa de govern referent en aquest àmbit. Sí? I des del punt de vista del programa ha de tenir una major interrelació i interdependència amb les polítiques de la Direcció General i del Departament, amb les polítiques de la resta dels departaments de la Generalitat, alguns molt a prop del programa, altres amb elements més perifèrics, però també el programa ha de tenir una capacitat d'interacció i d'interrelació també amb els serveis dels territoris, amb el tercer sector present en el territori, amb els serveis municipals i comarcals que hi són presents i amb els processos i iniciatives d'intervenció comunitària que sorgeixen des de baix, des del territori. Per tant, el programa ha de ser referent, ha d'estar interrelacionat i interlligat amb les polítiques que es fan i que es desenvolupen des de les diferents instàncies i ha de tenir una millora de la coordinació interna i ha de buscar estratègies que milloren aquesta governança. I aquí és clau, com la Maria José us presentava en l'eix 2, que el rol, el paper de cada un de nosaltres, sí? L'administració pública, però també dinamitzadors i dinamitzadores, entitats gestores i participants, reforci. I, per tant, busquem estratègies dintre el pla estratègic per enfortir els diferents rols. Aquest és l'objectiu i aquests serien els eixos que guiarien a la definició de com enfortim i com tracem l'estratègia del programa. Des del punt de vista de la xarxa, crec que és rellevant tenir, pensar, dissenyar i implementar una estratègia pròpia de la xarxa com a subjecte. Creiem que això ens donarà una visibilitat que pot millorar el que tenim ara. I aquesta estratègia passaria per tres ítems força rellevants, força evidents, potser, del que ha sortit. Un, la interrelació de la xarxa amb altres xarxes. Sí? Hem de potenciar, hem de buscar estratègies que portin cap aquí. Un altre eix que passaria per cohesionar internament la xarxa, ja no tant de cara en fora amb l'altra xarxa, sinó internament, cohesionar els diferents membres que formem part d'aquesta xarxa, potenciar aquest sentiment de pertinença, potenciar-lo perquè existeix, perquè és real, perquè ho veiem, perquè ho copsem, però en tot cas potenciar-lo encara més. I des d'aquest punt de vista de la xarxa, no ens hem d'oblidar com va sortir en moltes de les demandes del procés participatiu on vam sentir la veu de tots vosaltres, és potenciar aquests espais de coneixement i d'eines compartides. La xarxa en si ha de ser subjecte d'interrelació, però també ha de ser un espai de coneixement mutu i d'eines compartides. Per aquí pensem que passaria l'estratègia de xarxa que hem de poder dissenyar en el pla estratègic 21-24. Sobre l'estratègia dels punts Òmnia, per on passaran els camins que ens portarà a definir què és allò prioritari i què hem de prioritzar? Com molt bé sortia en la potenciació en l'eix de la part comunitària, hem de potenciar el punt Òmnia com a agent comunitari en el territori. Crec que és una part rellevant de fer i on hi ha molta feina a fer en aquest sentit. Per tant, l'estratègia passarà per aquí. La potència del punt Òmnia com a acció comunitària. Treballar amb l'equilibri entre una estratègia homogènia que doni sentit a formar part d'un tot, d'una xarxa comú, però que a la vegada s'adapti i sigui flexible a les realitats del territori. No hem de perdre aquesta adaptabilitat, aquesta flexibilitat en el territori i és un dels reptes quan expliquem, quan definim, quan prioritzem l'estratègia dels punts Òmnia, poder veure, trobar aquest equilibri perfecte entre un i altre. Segur que l'estratègia dels punts Òmnia passarà per la millora de les infraestructures, els recursos materials, la connectivitat,
sempre present en les nostres estratègies, i un element cabdal, que és com busquem eines per seguir potenciant la participació tant dels dinamitzadors i dinamitzadores com dels participants, dels nostres usuaris, de la gent que ve a l'Òmnia cada dia, en ser actor decisiu en la construcció de la programació i de l'acció de l'Òmnia. Per tant, tenim molts punts a obrir i a dibuixar i a prioritzar quan pensem, quan definim, quan escrivim, quina és l'estratègia que han de tenir els punts Òmnia i buscant aquest equilibri, com us deia fins ara. I finalment, una estratègia de comunicació va sortir amb força en el procés participatiu, que passaria per una millora de la comunicació institucional. Hem de buscar quines estratègies per comunicar formalment, més institucionalment, i difondre i explicar doncs, el valor de l'Òmnia des del punt de vista institucional. També una comunicació de proximitat territorial, crec que és un tema també pendent, sí? I per tant hem de buscar quines són les eines que ens permeten arribar a la difusió local i de proximitat, incrementar la presència del programa, de les seves accions, dels seus agents, sí? en els espais de debat i reflexió tecnològic i social, no només a nivell local o a nivell nacional, sinó també a nivell estatal i internacional, que ens convé, ens interessa, val la pena ser-hi en aquests fòrums per difondre el que fem, i millora, com no podria ser d'una altra forma, la comunicació interna. Per tant, l'estratègia comunicativa que impacta, que ha d'impactar l'estratègia del programa, de la xarxa i dels punts, doncs passa per aquests temps. Jo vaig acabant la meva presentació, que volia ser un primer tast, sí, del que hem treballat fins ara, del que hem recollit i, com us deia al principi, que fes de pont entre tot el treball fet fins al retorn del procés participatiu, fet just avui mateix, en la projecció cap a futur. Les properes passes us les apuntava jo fa un moment, quan començava la meva intervenció. Una validació de l'estratègia Òmnia, que ja us puc avançar doncs, que està feta, que el departament la té consolidada i que avancem en aquesta direcció. I una definició del pla estratègic. Sí? Hem d'aterrar aquesta estratègia, sí? i aquesta forma d'organitzar-nos, sí? De forma de presentar l'estratègia amb un pla estratègic de 4 anys, 21-24, no 21-25, aquests 4 anys de legislatura, i us proposem i ens comprometem a fer aquest pla estratègic en 6 mesos, i en el sentit de que 30 de juny del 2021 el tinguem tancat i participat amb tots vosaltres. Per tant, aquest seria l'objectiu, a 30 de juny del 2021 tenir un pla estratègic que respongui d'aquestes estratègies, en plural, i tot seguit tenir ja una programació ben clara, i programació ben clara vol dir calendari, vol dir pressupost, vol dir acció, vol dir indicadors, sí? Sobre el pla anual d'execució d'aquest pla estratègic. Un pla anual que pensem que seria coherent que pel primer any doncs, duri uns primers 18 mesos, que arribi fins al 31 de desembre de 2022, sí? Per tenir un pla anual que ens pugui permetre el seu desplegament i després els seus plans anuals consecutius del 23 i el 24. No hem disposat fins ara d'un pla anual d'aquestes característiques. Sí que hem disposat d'una programació, d'una intenció, d'una visió, però pensem que tenir aquests elements validats i entrelligats amb l'estratègia departamental ens farà encara més forts i ens farà consolidar el programa. Deixeu-me, si voleu, amb 5 minuts, amb els 5 minuts que esmerçaré per acabar la meva presentació i donar peu a la cloenda, potser en un espai de preguntes, és fer-vos un petit spoiler del cap on podria apuntar les primeres prioritats d'aquest pla estratègic que hem de definir entre tots. Sí? Apunto quatre grans ítems, òbviament, a discutir. Un, i al final acaba sent un resum de tot el que hem parlat aquesta darrera part de la jornada. Cap on hauria d'anar aquest pla estratègic? Què haurem de prioritzar primer davant d'altres coses? Doncs segur que l'orientació de l'acció i la programació de l'Òmnia, incorporant aquests 6 pilars, sí? Les bretxes digitals, la interseccionalitat, la intervenció comunitària, el treball per projectes, el treball per competències, l'innovació social i la perspectiva de gènere, hem d'anar cap allà, sí? I hem d'anar allà, ja, no podem trigar més. Segur que l'estratègia passarà, o haurà de passar, per potenciar la xarxa Òmnia com a agent comunitari del territori, participant activament
en l'estratègia de la direcció general, en l'estratègia del departament i en les estratègies que sorgeixen en el territori. Sí? I aquí us feia, apuntava com l'Òmnia ha de ser part necessària de l'estratègia PLACIC que impulsa la direcció general, com ha de ser part del programa de comunitats contra l'aïllament que presentarem a principis d'any, com ha de ser part també d'aquesta transformació dels equipaments cívics en equipaments comunitaris, com ha de formar part en aquells territoris on calgui del pla integral del poble gitano i com s'ha d'integrar amb altres iniciatives. Per tant, segur que l'estratègia i la prioritat passarà per aquí. Dos últims elements. En potenciar el rol i les competències dels dinamitzadors i dinamitzadores, peça clau del projecte, ho explicàvem fa un moment, hem de treballar cap aquí, creiem que hem de prioritzar-ho, les competències, el perfil professional, la formació, se n'ha parlat molt, apuntar cap a un pla de formació òmnia, estable, a llarg termini, i treballar perquè cap a aquest apoderament dels actors claus, que hi sou els dinamitzadors i dinamitzadores. I un quart element que segur que hem de prioritzar és millorar els recursos materials i les infraestructures, adaptar-nos al teletreball a una situació com la que tenim, pensar en l'Òmnia mòbil, què ens pot donar, què no ens pot donar i, evidentment, treballar amb la connectivitat, el maquinari i el programari, la maqueta, com s'ha anunciat ja amb alguna de les coses. Ara sí, acabo. Última diapositiva. Per portar a terme tot això, per aterrar aquesta estratègia d'estratègies, i per començar a posar fil a l'agulla aquests eixos en els quals us plantejàvem, pensem que tenim un bon escenari. Jo el plantejo així. Crec que tenim un excel·lent escenari. Tenim un lideratge polític clar del departament i de la direcció general en potenciar i enfortir l'Òmnia. Per tant, hem d'aprofitar aquest lideratge institucional. Tenim uns canals òptims, s'ha demostrat en el procés participatiu, per la construcció col·lectiva d'aquest pla estratègic. Tenim unes diagnosis, unes propostes molt recents, molt vigents, participades i plurals. Aprofitem, de fet, estem aprofitant aquest procés participatiu fet fa molt poc. S'ha demostrat la capacitat d'adaptació i resiliència de la xarxa. La capacitat d'adaptació ha estat brutal i des d'aquí doncs, no, jo us vull felicitar. I això és un element clau per tirar endavant aquesta estratègia. I tenim en el rerefons, malgrat encara ens falten molts detalls i molta concreció, els fons europeus de reconstrucció que anuncia la Comissió Europea i que segur que podran ser útils a l'hora de dissenyar aquesta estratègia. Fins aquí és el que us volia explicar. Us convido a partir del mes de gener, quan tinguem tot això assentat, a participar d'aquest contrast, d'aquest pla estratègic que l'hem de poder tenir en aquests propers 6 mesos per poder implementar una estratègia que ens enforteixi i que ens faci més forts. Moltes gràcies. Bé, moltes gràcies, Marc. Tenim recollides algunes preguntes que ens agradaria compartir amb tu. Perdoneu, que... això mateix. Doncs ara passem a les preguntes, que tinc algunes aquí marcades. Manel Torrejón, del Punòmia Espronceda, ens fa una pregunta i diu: penseu que s'hauria de remarcar més el paper socioeducatiu de les persones dinamitzadores i del programa Omni al territori? Entre altres coses, per la feina plegada que es fa també amb agents educatius del territori, com ara instituts, escoles, ludoteques i bueno, també en col·laboració o millor dit, quan hi participen els punts d'Òmnia amb centres oberts, amb inserció socioeducativa. Com ho veieu? No, ho tenim claríssim. El paper socioeducatiu de l'Òmnia i la seva interacció amb els altres elements que hi ha en el territori. Crec que és un element que ens reforçaria, perquè no és un element que no hi sigui, sinó és un element que hi és, però que s'ha de reforçar la seva visualització. I jo crec que per interaccionar amb les diferents polítiques i estratègies que tenim al davant i que ens permeti potenciar l'Òmnia, penso que és una línia, sí, a reforçar. L'estratègia comunicativa ens ajudarà. Sí? Us deia que ha d'impactar als diferents àmbits, però em sembla una proposta que ens ha de conduir a visualitzar una vessant de l'Òmnia, sí? Que
potser en algunes circumstàncies està prou visualitzada. Per tant, compartim la proposta. Sí, també, de fet, ara que apuntaves al tema de l'estratègia de comunicació des del punt Òmnia Col·lectic Raval, doncs, bueno, una de les coses que es fa és una reafirmació que, a veure, en un temps de pandèmia com aquest, doncs, s'ha vist precisament reforçat el valor estratègic i la necessitat d'un programa com l'Òmnia, amb els seus trets identificadors de les persones dinamitzadores, el perfil transversal, la dinamització social i digital, i clar, és una estratègia clau per arribar al programa a més persones. Per tant, no podem estar més, apunten que no poden estar més d'acord amb l'estratègia de comunicació. També tenim una altra pregunta, això sí que és una pregunta, que és sobre el pla estratègic, o millor dit, aquest pla estratègic que planteges, si tindrà una incidència directa en la reformulació dels tres eixos que fins ara s'han desenvolupat en l'Òmnia. Bé, ho intentava dir a la presentació. Deixarem de parlar dels tres eixos, però no deixarem d'implementar-los. Sí? És a dir, la forma en què plantejarem l'estratègia l'organitzarem de manera diferent, sí? Però, òbviament, l'eix d'aprenentatge, l'eix d'inserció sociolaboral i d'acció comunitària està latent. Sí que nosaltres hem volgut fer un exercici de construir l'Òmnia per tornar-lo a construir amb una forma de presentar-ho. En el pla estratègic estarà present de la manera en què incorporant aquests sis elements dels quals jo parlava, sí? Allà dintre hi són. Sí? Allà dintre. És més aviat una forma de replantejar-nos com l'expliquem, sí? com el projectem, sí? I com ordenem, sí? les mesures. Però no dimitim d'aquests eixos que estan en el cor, però sí que cal fer, sí? un pas endavant, no només amb la manera, sinó amb els objectius. No? I d'aquí que definim una missió i una visió que jo no diria que és una visió que trenca, sí? trencadora, però sí que apunta, sí? cap a les noves necessitats i els nous reptes que tenim. Bé, doncs tenim ja les darreres preguntes. Tenim una que ens la fan des del punt Òmnia Montserrat, a Terrassa, i ens demana, diu, en el pressupost es contempla les millores dels recursos humans? L'Òmnia, òbviament, com us deia, haurem d'acabar fent plans operatius anuals, i els plans operatius anuals hauran de reflectir, com no pot ser d'una altra manera, doncs el pressupost destinat a fer les accions, els seus calendaris, els seus indicadors, com deia, com és obvi. Realment, en el pressupost, entenc que la pregunta va no tant si es recollirà la despesa, sinó hi haurà un increment del pressupost o en tot cas, sí que és molt clar que tenim ara mateix pel 2021 un pressupost prorrogat. Sí? Per tant, sortirem amb un punt de partida igual, però penseu que ens plantegem una estratègia Òmnia a 4 o 8 anys. Per tant, òbviament, l'objectiu de la direcció general, quan explicàvem que no només volem enfortir el que tenim, sinó volem fer-lo créixer, sí? Aquest fer-lo créixer ha de passar també per poder dotar de més recursos pressupostaris a l'Òmnia. Resulta obvi. Apuntava no només han de venir de fons exògenes, de fons europeus o d'això, que també, tant de bo puguem aconseguir-ho, sinó del propi esforç de la direcció general. Sí? I això ho veurem, ho podrem veure, tant de bo, a partir dels nous pressupostos que es puguin generar a la Generalitat de cara al 2021 o 2022. Però, òbviament, l'enfortiment passa també pels recursos i pel pressupost. I aquesta és l'intenció. Bé, m'estan acabant de passar una pregunta. No, bé, bueno, crec que aquesta va en la mateixa línia de la que t'acabo de fer. Ens demanen des del punt de Riudoms el Jordi Barreda. Fa una pregunta directa, diu, què hem de fer els punts que no rebem cap mena d'ajuda econòmica? Com ens hem de plantejar la nostra continuïtat? En tot cas, com parla de... Podem parlar-ho, eh? Com parla d'ajuda econòmica, sí? Ara hauríem de,
de tenir clar a què es refereix, eh? Però en tot cas els punts Omni estan finançats des de amb un doble model, els punts Omni gestionats per les entitats, doncs des del govern, doncs hi ha el finançament de la dinamització i de l'actuació, i els punts Omni gestionats pels ens locals, doncs hi ha un finançament diferent. En tot cas, sí que voldria, jo tenir coneixement de en quina és la realitat, no? De no rebre l'ajut, però en tot cas entenem que tant uns com els altres, els gestionats des dels ens locals com els gestionats des de les entitats gestores, tenen el seu finançament, que sempre és escàs, que sempre cal millorar-lo, que farem per això, però per poder tenir la tasca de dinamització, doncs, en marxa i tota la programació d'activitats. Bé, Marc, doncs moltes gràcies per la teva presència i per les respostes a les diferents preguntes que ens han fet arribar. Ara passo la paraula a l'Àlex Para. Bé, a vosaltres. Gràcies.